tardes, soy Ahmed Hasnoun, desde CF Joan Carles, del grupo Castellano 2. Quiero compartir este título con vosotros que se llama El único testigo. Tiene una historia de un niño que fue testigo de un crimen. Soc el Xavier Arbizu, alumne de Competic, i us voldria fer referència al llibre El poder de la hora, d'Eckhart Tolle, un llibre que és molt fàcil d'entendre, però que comprendre'l amb totes les seves implicacions i fins i tot portar-lo a la pràctica, això ja són figues d'un altre paner. Gràcies. Hola, me llamo Abdillah Abdelrahmani. Yo estudio en castellano 1 y catalán en escuela CFA جوان كارلس. كتابي المفضل رواء مكة لأنه محفز جدا. Hola, buenas. Soy Bilal Arab. Estudio español, castellano, clase 1. Mi libro القرآن القرآن الكريم حيت هو كل شيء وخلقنا معاه تربينا به. هو العمر هو كل شيء. Hola, me llamo Adesola Alabi, soy de Nigeria, estudiante en Juan Carlos, Castellano A. Mi favorite libro is Honor. It means that if you lose your time, you can regain it. If you lose your money, you can regain it. But if you lose your honor, you cannot regain it. Thank you. Hola a todos, buenos días. Mi nombre es Pato Sadiaye. Soy de clase de bloque Juan Carlos, de clase 1A de castellano. Mi historia es el nombre es Uvion Kao. Saludos a Jagun, a Jeini. Hola, me llamo Keba Dure, estudio castellano 1. Tu habla al Corán, que se mantenga. Je m'appelle Jordi et je suis étudiant de français 3. Je vous recommande le livre intitulé Dans les bois de Tagenel. Il s'agit d'un roman policier de Fred Vargas consacré au commissaire Adamsberg qui doit résoudre un double meurtre à Paris. C'est un livre très intéressant, passionnant, ésotérique, avec une fin inattendue. Je vous souhaite une bonne lecture. Hola, soc Maria Rosa, de primer d'anglès. El llibre que us recomano per la Diada de Sant Jordi és Mar d'estiu, una memòria mediterrània, de Rafael Nadal. Amb ell viatjarem per totes les costes banyades per aquest bonic, blau, tranquil i preciós Mar Nostre. Bona diada, bye bye. Hola, em dic Noelia Armendaris. Actualment estic estudiant GES 2 al CFA Joan Carles. Estic aquí perquè m'agradaria recomanar-vos el llibre de La noia invisible. És una novel·la de misteri i que us enganxarà des del primer capítol. M'agrada molt aquest llibre perquè ens ensenya a no jutjar a les persones a primera vista. Espero que li doneu una oportunitat a aquest llibre. Moltes gràcies. Je m'appelle Rosa Maria Comes et j'étudie segon français au Centre de Formació pour Adultes. J'aimais de lire Quan érem feliços de Rafael Nadal. C'est une véritable histoire pleine d'émotions, d'humour et de tensions, basée sur les aventures d'une grande famille de 12 frères de la Catalogne d'après-guerre que l'auteur évoque à la première personne. C'est très intéressant de le lire. Je vous le recommande. Au revoir. Hello, I am Santi La Peña, a student of English third level, and I want to recommend this book, La Porta dels Tres Pans, written by Sonia Fernández Vidal
physics doctor, and edited by Estrella Polar. It's about quantum physics explained to children and adults too, because it's very funny. I recommend you sincerely. Enjoy it and bye. Aquest llibre es titula Culpa mia. És d'una trilogia que els altres dos llibres es diuen Culpa tuya i Culpa nuestra. Estan escrits per Mercedes Ron i en un primer moment van ser publicats a la plataforma Wattpad i després es van passar a paper. Aquests llibres són de gènere juvenil, de drama i romàntics, però també els pot llegir de gent més gran. Tracten sobre que una noia, la protagonista es diu Noah, la seva mare es muda a Califòrnia, la fa mudar-se a Califòrnia perquè s'ha casat amb un home d'allà. Aquest home té 3 fills. El fill més gran té un any més que ella i li atrau molt la seva atenció perquè en un primer moment és molt dur i sec amb ella, però s'acaba obrint, s'acaba preocupant per ella. La història d'amor és entre el fill gran, o sigui el seu germanastre gran, i ella. Hola, sóc el Josep Maria Reyes, faig Anglès 3 amb les Sogues. Jo us recomano Sapiens, un llibre que parla de la humanitat, els nostres avantpassats, els homo sapiens, i què passava quan s'expandien, què passava en la flora i en els animals de la zona. També moltes curiositats, com per exemple com és que a la Índia mengen tant bitxo. Que vagi molt bé, Sapiens. Hola a todos, mi nombre es Nora Jaha y estudio en escuela de Juan Carlos, clase número 1 de español. أنا نورا جحا أحب الكتاب كتابي هو القرآن الكريم. Hello. The interesting book is The Crystal Palace or The Crystal Castle of Janet Walls, autobiographic, a special family. The parents are alcoholic or polarity and the childs are very pretty. Very interesting book. Molt bones, jo sóc Juanjo Palús del grup de GES2 Matí i vull recomanar aquest llibre que potser molts ja haureu llegit, altres no, que es diu Eragon. És un dels meus primers llibres que vaig llegir a la meva joventut i em va enganxar molt, així que si ets fan de la fantasia, ets fan de bruixes, dracs, cavallers i tot aquest rotllo, t'encantarà. Eragon. À l'occasion de la fête de Saint-Georges, j'aimerais partager avec vous ce livre. Il s'agit de l'histoire poignante de la protagoniste du dernier tango à Paris. Une histoire familiale et aussi les portraits de la société des années 70. L'écriture est fluide, presque auditive. Je vous le recommande. Hola, em dic Mercè Ardiaca, soc alumna d'Anglès 3 i us volia recomanar aquest llibre que es titula Tota la veritat. Està escrit per 6 periodistes i una mica per entendre els dies previs i posteriors al procés. Espero que us agradi. Veurem el llibre, el temps que es titula El temps de l'oblit, de Jordi Sierra i Fabra. El text és d'un noi que es diu Carlos, de 18 anys, que s'instal·la en un poble del País Basc. La música és el lligam per conèixer Tetxú, personatge marcat per un drama peculiar. És fill d'un militant etarra i ara viu amb la seva mare, una dona que ha intentat que el seu fill portés una vida com la resta de joves. I també hi ha Ainhoa, la noia que ha aconseguit, amb la seva dolçor, tornar a fer somriure Tetxú. El temps de l'oblit, guanyadora del Premi Columna Jove, és una novel·la intensa de sentiments forts i contradiccions. La història de dos joves que superaran a través de l'amistat i l'austeritat del món que els ha tocat viure. Bon dia, em dic Lola, sóc alumna de l'escola d'adults i faig tercer d'anglès. Aleshores, per Sant Jordi us volia recomanar aquest llibre de l'Albert Sánchez Pinyol que es titula La pell freda, que també han fet una pel·lícula. Es tracta d'un noi que arriba a una illa i es troba sol. Totes les seves aventures, el desenllaç és bastant sorprenent i perquè es troba amb uns éssers misteriosos. Aleshores, us recomano aquest llibre.